se la voy a demandar. Aquest enllaç és el més esperat del poble des de fa molt de temps. És un dia genial, és un dia genial. Un dia per una gran bomba. I també la garça no va ensenyar. Un ensaio per una gran bomba. Si nada para no pasa, siempre hay que creer. ¿Quién ha inspirado el interferir? Por eso, absolutamente toda venga clavicada en el microscópico de Bayer. ¡Interferir! ¡Según nuestro plan! ¡Nuestro equipo se saca según nuestro plan! ¡Mira, sacaron al estado superior de la sociedad! ¿Y la recepción? ¡Que los grandes sacones! ¡Es toda la nobleza! ¡Me dando con su alteza! Fíjate, con la reina estaremos, con grande podremos olvidar. ¿Y pasado de una vez? Es un día fatal. No te eches tan mal. Es fatal para una gran boda. Triste es en verdad la situación. Que nos lleva hasta luego que boda. Mira qué extremos hemos de llegar. Que con nuevos ricos la hemos de casar. ¡Qué ordinario! ¡Qué vulgares! Nada peor podría pasar. ¿Nada peor? Ahí debo discrepar. ¿Quién te dice que arruinados no están sin un peligro en su haber como tú y yo? ¡Oh, querido! Por eso, absolutamente todo ha de cargar y cara a mi responsable de Mario de Blake. Según nuestro plan. Pues se casarán. Según nuestro plan. Y nos sacarán de este pozo del miseria. A una posición muy digna de fe. ¿Y quién se podría imaginar que una hija que mirar solo ofrece gran pesar nos conduciría a un mejor lugar? Hilde, ¿y si Víctor y yo no nos agradem? Com si això del matrimoni fos important. Creus que el teu pare jo ens vam agradar? Segur que sí, una mica. Per descomptar que no. Vull aquest curser ben ajustat. Veig que encara parles sense ofegar-te. Certament has arribat molt lluny, fill meu. Tot el que has de fer és respirar. Ja respiro ja. No hauria de casar-se Victoria Reglot amb un lord o alguna cosa així? Oh, tonteries, som tan distingits com els de Reglot. Sempre he sabut que mereixia una vida millor que la d'una pescatera. Però mai he parlat amb ella. Bé, doncs millor, així que sortim guanyant. Mèdio, vols parlar tu si una vegada? El matrimoni és com una societat. Jo et dono i tu em dones a mi. I de veure'n junts sé que haurà... Aprendido ya, aprendido... Que no ha de ser perfecto. Que no ha de ser perfecto. No ha de ser perfecto, perfecto. Por eso, absolutamente, todo lo he cazado en el microscópico de Mario. Date ahí, sé cuando está acá. Posa't dret, ben dret, que sempre vas curva. I mira que t'he dit pas que et pots la llum de la curva. Aham! Poden passar. Vaja, vaja, quin esplendor! I el gust és exquisit, molt bonic tot. Veritat, William, deuen tenir tant servei com nosaltres. No és tan gran com la nostra, estimada. Vaja, està una miqueta deixada. Calla, tu què has de saber? Lord i Lady Everlot, el senyor i la senyora Van Dort. Oh, vostè deu ser la senyoreta Victoria. De veritat, no aparenta més de 20 anys. Somriu, estimat, somriu. Bé, hola, un plaer. Benvinguts a la nostra llar. Oh, gràcies. Prendrem el te al menjador de l'Ala West. Va, seguiu-nos. Oh, és encantador aquest lloc. Ja ha estat el decorador. Boniques finestres. No li facin cas al meu marit. Diu tantes ximpleries. Thank you.
Demano disculpa, senyoreta Everglot. Soc com l'ha educat. La meva mare no em deixa que m'apropi el piano. Diu que la música sona apropiada per una senyoreta. La considera massa apassionada. Jo li voldria preguntar, senyoreta Everglot, on és la seva dama de companyia? Potser, donar les circumstàncies, podries dir-me Victòria. Oh, sí, i tant, Victòria. Sí, Víctor. Demà estarem... Casats? Sí, casats. Des que era una nena, somiava el dia de la meva boda. Desitjava trobar la persona de qui m'enamorés profundament. Algú en qui passar el resta de la meva vida. Quina tonteria, veritat? Sí, ho és. Ai, no volia dir això. Oh, quin disbarat és aquest? Falta un minut per les 5 i encara no esteu a l'assaig. El pastor Baswell us està esperant. Va, veniu de seguida. Vinga, tornem-ho a intentar, un altre cop. Amb aquesta mà dissiparé les teves penes. La teva copa mai estarà buida, doncs jo seré el teu vi. Amb aquesta espelma il·luminaré les teves passes en l'obscuritat. Amb aquest anell jo et prenc per muller. Tornem-ho a intentar, d'acord, senyor Víctor? Sí, sí, amb aquesta espelma, amb aquesta espelma, amb aquesta... Ma, però puc dir al lloc seu? Tranquil, estimada. Amb aquesta espelma... Continua! Amb aquesta... Hildegate, obre la porta, si us plau. Des de l'espelma, si us plau. Un tal Lord Barkis, senyor. Sóc un desastre per les dates. Sembla que arribo un dia abans de la cerimònia. És algun membre de la teva família? Doncs ni idea. Hildegate, portaré una cadira al senyor Lord Barkis. Ja podia continuar, si us plau. Tornem-ho a intentar, d'acord, senyor Víctor? Sí, sí, sí. Amb aquesta... Amb la dreta! Sí, sí, amb la dreta. Amb aquesta mà, dissiparé les teves penes. Tres passos! Tres! Que no saps comptar? És qui no desitja casar-se? No. No desitges casar-te? No, el que vull dir és que no és veritat que no desitja casar-me. Res m'agradaria més. Doncs para d'ansió, mullet! T'has recordat de portar l'anell? Sí, l'anell... Aquí està l'anell. Aquí està l'anell. Ha deixat caure l'anell! Ha deixat caure l'anell! Aquest noi no vol casar-se, ha deixat caure l'anell! El tinc. Suficient! Aquesta boda no es pot dur a terme fins que el noiet no estigui preparat. Noiet, aprenguis els vots! Vaja, quin bon partit, oi? Ai, Victòria, deu pensar que sóc un inútil. Res podria haver estat pitjor. Es passa bé, es passa bé, que l'assaig ha sigut un desastre. L'actuació del jove en dors ha estat una calamitat. El jove promès els hi ha deixat emprenyats. Els Everglot estan que treuen punts, entre d'altres coses, perquè un inepte bandor ha espatllat l'assaig. No és tan difícil, només són simples vots. Amb aquesta mà faré el teu... No. Amb aquesta mà ompliré el teu... No. Amb aquesta espelma, cremaré la casa. Amb aquesta mà dissiparé les teves penes. La teva copa no ha d'estar buida. Doncs jo seré el teu vi. Amb aquest... Què, senyora Everglot? Està encantadora aquesta nit. Què, senyora Everglot? Què vol que li digui pare? Si insisteix, amb aquesta espelma il·luminaré tu camí per l'hostilitat. I amb aquesta nit, jo, estic per morir.
Sembla que es desperta. T'has desmaiat. Trobes bé? Ah! On estic? Què ha passat? Què ha passat? Sembla un ser viu, si sembla que respira i tot. No, té un germà. Encara està una mica impactat. Un brindis! Pels nuvis! Què, casats? Al bosc, vas dir els vots tan perfectament. Vaig a això, llavors estic mort. Desperta, desperta, desperta! Deixi'm pas, deixi'm pas! Hola, em dic Pol, i sóc el meu. Estaré encantat de servir el seu banquet a la seva sala. Un banquet se'm fa la boca aigua només de pensar-ho. Ai! Cucs! Quin fàstic! Enrere, enrere, enrere! Tinc un arma i no tinc por d'utilitzar-lo. Necessito preguntes. Voldràs dir respostes. Necessito respostes. Sí, això, respostes. Necessito respostes. On estic? Què ha passat i qui sou? Bé, és una llarga història. Ja ho crec, quina història. Una història d'amor, passió, tanyida per un corrent. Què de sona? Música, nois! Victòria, allunya't de la finestra. Estic segura que no trigaran a tornar.
Ell odia i li té pànic a l'obscuritat. De fet, quan era petit, no parava de mirar els pantalons. Veritat, William? Passi, passi, Lord Barkis. Ah, Lord Barkis, espero que l'habitació sigui al seu gust. Gràcies, sos uns excel·lents anfitrions. Per això em costa tant haver de portar una notícia tan terrible. Podria vostè repetir el pregó d'aquesta nit? Es fa saber, que el jove Víctor Van Dors ha estat vist al pont dels braços d'una misteriosa dona. L'enigmàtica dona i el senyor Van Dors van desaparèixer de cop en l'obscuritat. I ara, el temps. Prou, ja és suficient. Misteriosa dona. Víctor no coneix cap dona. O això és el que volia que creguessin. Truqui'm, si us puc ajudar en qualsevol cosa. Déu meu, Finis, i ara què farem? Anem a buscar-lo. Hildegate, l'escopeta. William, fes alguna cosa! Tranquil, senyor. Segur que el pregoner no tenia res a pregonar. Ja se sap, pel pregonar ja d'haver succeït alguna cosa. De totes maneres, necessitem un nuvi per la boda de demà, per no parlar de les repercussions econòmiques. Quin escàndol més vergonyós per la família. Permeteu-vos que el busquem nosaltres. Doneu-vos fins que surti el sol. D'acord, doncs fins la matinada. Allà ja està, ja, ràpid, intenta escapar, segueix-lo. Víctor! Casat, eh? Ja soc viuda. Ah! Ei, Roger, per aquí, nois, ha anat per aquí. Víctor, on és? Hola, hi ha algú a casa? Ah,
estàs aquí! Oh, estimada, estàs aquí. Sí, i amb el meu marit, en Víctor. El teu què? El teu marit? Encantat, senyor. Necessitem pujar per visitar el món dels vius. El món dels vius? Per què? Si us plau, Elder Woodneck. Per què vols anar allà dalt si tothom és mort per venir aquí? És molt important venir. Per nosaltres? No ho sé, és que n'és natural. Si us plau, Elder Woodneck, segur que tu pots fer alguna cosa. Havia molt posat el llibre, el vaig deixar per alguna part. Deu estar per aquí. Oh, aquí està. Ja ho tenim, un encanteri ucranià, especial per viatges curts. M'encanta la teva idea. Tant de temps amb l'obscuritat que no recordava lo bonica que era la llum de la lluna. No facis trampes, no et moguis! No em mouré! Aquesta és la veu de la teva consciència. Escolta bé el que t'haig de dir. Tinc un mal pressentiment amb aquest noi. Saps que no és normal que... Perdona! Vés a menjar-li el cap a un altre. Víctor ha anat a veure els seus pares, tal com m'ha dit. Si no hagués estat dintre de tu, diria que has perdut el cap. Segur que té una bona raó per trigar tant. Esclar, no dubto que sigui així. Però per què no vas dir-li preguntes? D'acord, ho faré. De totes maneres, no haurà pogut anar massa lluny, amb els peus congelats i sense l'abric. Et juro que si torna a veure aquest noi Valdor, l'estrangularé amb les meves pròpies mans. Les teves mans són massa grosses i el seu coll massa prim. Hauràs d'utilitzar una corda. Víctor, què fas aquí? Jo... M'alegro molt de veure't. On estaves? Et trobes bé? Jo... Estàs fet com un mort. Què t'ha passat? Jo, Victoria, ho confesso, aquest matí em feia molta por casar-me, però quan t'he conegut he sentit que només volia estar amb tu i que no podia esperar la boda. Oh, Víctor, jo vaig sentir el mateix. No, Emily, Victoria, crec que estic casat, però encara no sé ben bé com. Víctor, estimat, em moria de ganes de... Estimat, qui és aquesta? Qui ets tu? Jo sóc la seva dona! Víctor! No, Victoria, no ho entens, està morta, està morta! Rayuela! Victoria! No! M'has mentit i tot per tornar amb aquesta altra. Que no entens, tu ets l'altra. No, ella és l'altra, et vas casar amb mi. Té raó, noi. I jo que pensava que aquest cop havia posat el fil a l'agulla. Mira, ho sento, però lo nostre no és possible. És perquè faig una podrit, oi? No, no és per l'olor podrit. Potser en un altre moment hagués sigut possible, però... Veuràs, estàs morta. Això ho hauries d'haver pensat abans de casar-te amb mi.
Que no entens, mai m'hagués casat amb tu. Roses d'amor etern, lliris de puresa, gardènies per... I aquesta cara, qui s'ha mort? Potser Víctor té raó i és veritat que som massa diferents. Segons la meva opinió, hauríem d'examinar-li el cap. Jo puc fer-ho encantat. Potser el seu lloc estigui junt amb la senyoreta Vivaz, amb les seves galtes vermelloses i el seu palpitant cor. Dones com aquesta n'hi ha moltes. Tu vals molt més. Tu tens una gran personalitat. ¿Qué es lo que tienes a mi cosa que tú no tengas de sobra? Brillo, sonrisa, no se puede comparar. Gente, supuso. Sobrevalorado está. Sobreestima. Exagerándose con nuestros ojos y entendida. Y en el dedo de esa tonta su anillo no está. Y no toca el piano. Me encanta. Así no te puede alcanzar. Ella puede respirar. ¿Y qué? No importa. Sobreestima. Exagerado. Tendría que apreciar. Eres especial. Si con nuestros ojos entendida. Sé que nada sentiré, si me cortases igual no sangraré. Y yo sé que ella está viva y que muerta yo estoy, pero sufro en realidad. No diréis que no es verdad, aún me quedan lágrimas que derramar. Es destacable en la miserable que muy viva está. ¿Sobreestimado? Exagerado. Todos saben que se trata de un estado temporal que se cura enseguida cuando llega el fin. ¿Y qué? No importa. ¿Sobreestimado? Exagerado. Tendría que apreciar que eres especial si con nuestros ojos se senyoreta Everglot, què està fent vostè aquí a aquestes hores de la nit? Pastor Aswell, has de preguntar una cosa molt important. No és un bon moment. Sisplau, li suplico, vostè és l'únic que conec que sap el que hi ha després de la vida.
Un tema massa esgarrifós per a un nuvi a punt de casar-se. És una altra nuvia la que em preocupa. Per això ja sabem. Els vius es poden casar amb els morts? Em sembla... No, quines tonteries està vostè dient? Sisplau, és Víctor. S'ha casat amb un cadàver. Té una nuvia cadàver. Ha d'haver alguna manera de desfer aquest matrimoni. M'ha de dir com. Em sembla que sé exactament el que s'ha de fer. Vingui amb mi. Victòria, què fas fora de casa? I sense corser? I parlant d'incongruències sobre unions profanes després de la vida. No és veritat, deixi'm anar, deixi'm anar! Gràcies, pastor Gaswell, s'ho agraïm molt. Porteu-la a la seva habitació. No, els dic la veritat, Víctor necessita la meva ajuda. Fins que Tom creus veritat, mare, pare, sisplau! Assegureu-vos que les portes i finestres quedin ben tancada, que no es torni a escapar. Necessita la nostra ajuda, sisplau, sisplau! Finis. Quan durarà aquesta mortificació? Segur que pensaran anys i anys abans de mostrar-nos en societat. Què farem? Seguim la cerimònia amb o sense Vincent? Víctor, com es digui. Que aquest noiet hagi rebutjat una noia com Victòria és una cosa inconcebible, perquè si jo tingués una jove com Victòria al meu costat, la satisfaria amb les riqueses que es mereix una reina. La seva esposa deu de ser molt afortunada. No, senyora, no estic casat. Vaig estar compromès fa anys, però la tragèdia em va treure la meva promesa. I quan un està sol, la riquesa no té cap valor. Hillary, porta Victòria. Tenim meravelloses notícies. Encara i tot hi haurà boda. Heu trobat a Víctor? Va, de pressa. Els convidats no trigaran a vindre. I has d'estar presentable per Lord Barkis. Ah, Lord Barkis? Sí, estimada, serà un bon marit. Però jo no l'estimo. Només és un petit canvi de l'aconteixement. Però jo no l'estimo. No em podeu obligar a casar-me amb ell. T'hem d'obligar. I és molt millor per ti. Però, i Víctor? Víctor Van Dorp, t'ha abandonat petita. Et casaré amb Lord Barkis demà. Segons nuestro plan. Oh, estimada Victòria, només patiràs amb aquesta unió fins que la mort ens separi. I això serà més aviat del que penses. Sasere, sasere, sasere.
TikTok. Es passa bé, passa bé, que el jove Víctor Bandor es dona la fuga amb cadàver. La nòvia d'un orida busca consol i decideix casar-se amb un nou i ric pretendent. Un nou i ric pretendent? No ho crec. Ha dit cadàver? No siguis ridícul, quin cadàver es casaria amb el nostre Víctor? Meiu, estic farta de la teva tos, marxem! Meiu, vols venir una vegada? Vaig a tornar a casa, diuen estar tots molt preocupats. Com estan? Sí, bé, es segueixen preguntant-se on t'has ficat. I la senyoreta Victòria... Sí, què ha passat? Doncs aquesta tarda es quedarà. Com? Amb qui? Amb un nouvingut, a dir-lo no sé què. Però això és impossible. Com vostè va desaparèixer, doncs no ha volgut que el pastís es fessi malbé. No m'ho puc creure. Però ara és l'hora d'ajuntar les peces del seu trencat cor i seguir endavant. Ja és massa tard, massa... Víctor, què passa? On vas? Ai, senyoreta Pam, Víctor ha marxat sense dir res. Tots els homes són així. Em temo que sí, que cap d'ells els té molt brillant. Quan se'ls fica una cosa pel cap, no hi hagi fet. Estimada, crec que hem de parlar. Jo li dic, jo li dic! Tranquil, tu, espera un moment. Què passa? Hi ha un contratemps en el teu matrimoni. Quin contratemps? Al vot només tenen validesa fins que l'amor us separi. Què vols dir amb això? Doncs, estimada, que l'amor ja s'ha separat. No pot ser. Si Víctor s'assabenta, marxarà. No hi ha res que es pugui fer. Bé, pot haver-hi una solució. I no crec que t'agradi, estimada. Es requereix un dels més grans dels sacrificis. Sí, no et callis com un mort. Va, digue-li. Quina és la solució? Hem de matar-lo. Matar-lo? Víctor hauria de renunciar a la seva vida per sempre i hauríem de repetir els vots a la terra dels vius i veure el vi del temps. Barí. Si el veu, el seu cor s'aturarà eternament i serà lliure per entregar-te'l a tu. No li puc demanar això, és massa. Mai ho faria. No serà necessari, ho faré. Fill meu, si tries aquest camí mai més podràs tornar al món dels vius. Ho has entès bé? Accepto. Apropeu-vos, apropeu-vos. Hem decidit fer les coses com cal. Agafeu tot el que sigui necessari que la boda celebrarà a dalt. A dalt? No sabia que hi havia dos pisos. Quina emoció! Serà de mort! Anem al món dels vius! Espero que hi hagi molta gent. Els matarem de l'ensurt. De boda! Anem de boda!
Comencem la cerimònia. Lord Barkis, si us plau. Amb aquesta mà dissiparé les teves penes. La teva copa mai estarà buida, doncs jo seré el teu vi. Amb aquesta espelma il·luminaré el teu camí en l'oscuritat. Amb aquest anell jo et prenc per muller. Senyoreta Everglot, si us plau. Amb aquesta mà dissiparé les teves penes. La teva copa mai estarà buida, doncs jo seré el teu vi. Amb aquesta espelma il·luminaré el teu camí en l'oscuritat. Amb aquest anell jo et prenc per marit. Jo us declaro marit i muller. Pobre Victòria, pobre, pobre Victòria. Gràcies, gràcies, moltes gràcies. Radiant, intel·ligent, brillant, Victòria ha trobat un marit amb totes aquestes qualitats. I més! El destí ens ha unit i cap força de la terra ens podrà separar. Què està passant? Estimat! Tranquil, estimada, deu ser una apagada momentània. Fa una mica d'olor podrit aquí, no? Ah!
ja ho tinc, agafarem els diners i marxarem corrents. Diners? Quins diners? Els teus béns, ara també són meus, padre matrimonial. Però els meus pares no tenen diners, creuen que el nostre matrimoni els salvarà de la pobresa. Què? Pobresa? No, digue'm que no és veritat, digue'm que és mentira. Les coses no han sortit com havíeu planejat, Lord Barkis, perquè bé no sóc l'única desafortunada. Fora d'aquí, dimoni de l'infern! No permetré que entrin aquí dins! Marxeu d'aquí! Fora! Fora! Ei, més baixet, que està una església. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. I ara tu, Emily. Amb aquesta mà dissiparé les teves penes. La teva copa mai estarà buida. Doncs jo... Jo... Sí? Continua, estimada. La teva copa mai estarà buida. Doncs jo... Jo seré teu. No! Víctor, espera! Passa alguna cosa? Víctor, jo anava a casar-me i van robar-me el meu somni. I ara jo vull fer-li el mateix a una altra persona. Víctor, t'estimo, però no ets meu. Victòria. Però quina tendresa. Jo sempre ploro a les bodes. Barkis. Els joves enamorats per fi estan junts. I ara podran viure junts i feliços per sempre. Però s'oblidaré d'una cosa. Ella és la meva esposa i no marxaré d'aquí amb les mans buides. Tu! Emily? Tu! Però jo et vaig deixar. Tu em vas matar! Aquesta noia no està en els seus cavalls, s'ha perdut el seny. Lamento espatllar la vetjada, però crec que ara ens hem de marxar. Treu-li les mans a sobre. També hauré de matar-te tu? Víctor, té! Vaja, vaja, quina pena. Fora d'aquí! Ah, sí, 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 ja me'n vaig, ja me'n vaig. Però abans, un brindis per l'Emily. L'eterna promesa de que mai no es casarà amb ningú. Digue'm, estimada, es pot trencar un cuor quan ja ha deixat de bategar? Deixeu-me'l a mi, deixeu-me'l a mi! Noi, espereu, espereu! Estem al món dels vius. Aquí les coses funcionen diferent. Així es parla. Ara no? Ja podem anar per ell? Ara sí, noi, és tot vostre. No! Espereu, espereu! No! No! Un nouvingut! Oh, Víctor, creia que no et tornaria a veure mai més. Però, Victòria, ai, però Emily, jo et vaig fer una promesa. I ja l'has complert, Víctor. M'has alliberat. I ara jo he de fer el mateix per tu. Thank you.
Gràcies.